Hola a tots i benvinguts a la tercera sessió de Biologia, en la que estudiarem els orgànuls cel·lulars. Farem un repàs primer d'aquestes dues sessions anteriors per posar-nos una mica en matèria. Recordar que les estructures principals de les cèl·lules són la membrana, el citoplasma i el material genètic, i que existien dos tipus principals de cèl·lules, un era la cèl·lula procariota i l'altra la cèl·lula eucariota, i que les diferències principals, tot i que n'hi ha moltes, entre la cèl·lula procariota i l'eucariota, era que la procariota no té nucli, però sí que té un material genètic en un espai que es diu nucleoide, mentre que la membrana eucariota sí que té nucli. Que la cèl·lula procariota tenen totes una paret cel·lular, la paret cel·lular bacteriana, i en canvi a les eucariotes només trobarem paret cel·lular en les vegetals, i també vam veure que les cèl·lules procariotes són molt més petites i a més tenen molt menys orgànuls que no pas la cèl·lula eucariota, que en té molts, i aquests són els que veurem avui. La segona sessió vam estudiar la membrana plasmàtica, i d'aquesta membrana plasmàtica vam veure que estava formada per una bicapa lipídica que tenia proteïnes i que tenia una part externa que eren glúcids que formava el glucocàlix, que el tenim també aquí representat. També vam estudiar que les cèl·lules vegetals, a part de tenir tot el que tenen les cèl·lules eucariotes, tenen també cloroplasts i tenen una paret cel·lular vegetal. Aquesta paret cel·lular estava feta de cel·lulosa. Què fem avui? Avui redecorem la cèl·lula. Ja hem vist quina és la seva estructura externa, anem a veure què hi ha dintre. L'esquema general serà: veurem que la cèl·lula té membrana, té citoplasma i té nucli, com ja hem vist. Avui ja només estudiem la cèl·lula eucariota i principalment l'animal, tot i que també veurem característiques de la vegetal. Dintre de la cèl·lula hem dit que també tenim un citoplasma i aquest citoplasma tindrà, per una banda, un citoesquelet, que és l'esquelet de la cèl·lula, amb microfilaments, filaments intermedis i microtúbuls, i a més aquest citoesquelet tindrà dues estructures relacionades que són el centrosoma i els cilis i els flagels. Veurem que dintre del citoplasma hi ha un sistema membranós intern. Un sistema membranós vol dir que està format de membranes, igual que les membranes plasmàtiques, i aquest sistema membranós intern estarà format pels reticles endoplasmàtics, per l'aparell de Golgi i per uns lisosomes i uns vacúols. I a més, dintre del citoplasma veurem que tenim uns orgànuls energètics, encarregats de donar energia a la nostra cèl·lula, que seran els peroxisomes, els mitocondris i els cloroplasts. I si finalment ens centrem en el nucli, veurem tres parts diferenciades que ens han de quedar molt clares dintre del nucli, que són la membrana nuclear, la cromatina i els cromosomes en el moment en què la cèl·lula fa aquests cromosomes. Recordem que el citoplasma era una estructura líquida i viscosa, i dintre d'aquest citoplasma succeiran moltes coses, moltes reaccions químiques que estudiarem en sessions que vindran més tard. Hem dit també que a part de tenir el citosol, aquest citoplasma té el que es diu citoesquelet, l'esquelet de la cèl·lula. Aquest citoesquelet ens dona estructura, ens sustenta la cèl·lula i ens permet el moviment. I està format per tres tipus d'estructures diferents, que són els filaments intermedis, els microtúbuls i els filaments d'actina o microfilaments. Els filaments intermedis estan formats per diferents proteïnes i sobretot els trobarem en cèl·lules neuronals, com les neurones, en cèl·lules musculars i en cèl·lules de la pell, en cèl·lules cutànies. Els més importants i els que més estudiarem i els que més reconeixerem seran els microtúbuls i els microfilaments d'actina. Els microtúbuls estan fets d'aquests monòmers, d'aquests miniunitats que són les tubulines, i tenen moltes funcions, i veurem que de les funcions més importants dels microtúbuls és la formació del fus mitòtic, el centrosoma i l'estructura dels flagels. D'altra banda, els microfilaments d'actina donen estructura a la cèl·lula, però donen moltes altres funcions, també permetran el moviment, la flexió, la formació d'un anell contràctil durant la mitosi, etc. Dintre del citoesquelet dèiem que tenien diverses estructures, a part d'aquests filaments que acabem de comentar. Una d'elles és el centrosoma. El centrosoma està format per dos centríols, és aquesta imatge d'aquí. Tota cèl·lula eucariota animal té centrosoma, només les eucariotes animals, i tot centrosoma té dos centríols. Aquests centríols són molt importants perquè són el centre organitzador de microtúbuls. La seva funció principal és organitzar aquests microtúbuls dels que parlàvem abans. D'aquest centrosoma sortiran
tots els microtúbuls i per tant també serà molt important durant la formació del fus mitòtic. L'estudiarem més endavant. I a part del centrosoma també teníem els cilis i els flagels. Els cilis i els flagels eren aquests apèndixs, aquestes estructures que sortien de la cèl·lula, no? Doncs perquè puguin tenir rigidesa, perquè tinguin estructura i es puguin moure, dintre d'aquests cilis i d'aquests flagels hi trobem també part de citoesquelet, microtúbuls sobretot. Aquí els tenim, que ens hi donen rigidesa, forma, els flagels. Passem ara al sistema de membranes intern o al sistema d'endomembranes. El sistema d'endomembranes està format pel reticle endoplasmàtic rugós, el reticle endoplasmàtic llis, que aquí no apareix, l'aparell de Golgi i els diferents lisosomes i vacuoles que sorgeixen de tot el procés que relaciona aquests diferents orgànuls. Veiem que el reticle endoplasmàtic rugós, que és aquest aparell d'aquí, té unes boletes, té uns elements enganxats. Aquests elements són els ribosomes. I són els ribosomes els que li donen nom al reticle endoplasmàtic rugós, que es diu rugós justament per aquests puntets que té enganxats. Aquests puntets són els ribosomes, i els ribosomes, que estan formats per dues subunitats, una més grossa i una més petita, són els encarregats de la síntesi de proteïnes. Trobarem ribosomes també en tot el citoplasma de la cèl·lula, en el cloroplast i en els mitocondris. Com us deia, el reticle endoplasmàtic rugós té aquests ribosomes enganxats. I així com la funció dels ribosomes és la síntesi de proteïnes, la funció del reticle endoplasmàtic serà també la síntesi de proteïnes perquè té els ribosomes enganxats, però també l'emmagatzematge d'aquestes proteïnes i la modificació i l'acabament d'aquestes proteïnes que sintetitzen els ribosomes, que queden aquí dintre en el lumen, que és l'espai interior del reticle endoplasmàtic, i s'emmagatzemen. I aquesta modificació, entre d'altres, sol ser una glicosilació, una addició d'un glúcid. Fixeu-vos com en aquesta imatge el ribosoma ha sintetitzat una proteïna que ara està aquí dintre del reticle endoplasmàtic, d'acord? I que aquí dintre s'emmagatzemarà i es modificarà. Aquest espai d'aquí és, per tant, el lumen. A continuació del reticle endoplasmàtic rugós trobarem el reticle endoplasmàtic llis. La funció del reticle endoplasmàtic llis és la síntesi de lípids. En comptes de proteïnes, en el llis se sintetitzaran lípids i se sintetitzaran però també s'emmagatzemaran. Una altra funció molt important del reticle endoplasmàtic llis és el magatzem de calci. Emmagatzema calci i aquest calci serà molt important per la contracció muscular. Un cop s'han sintetitzat proteïnes i lípids, aquestes proteïnes i aquests lípids han d'anar a un centre que els organitzi, que els emmagatzemi i després els reparteixi allà on han d'anar. Aquest lloc es coneix amb el nom d'aparell de Golgi i té aquesta forma. L'aparell de Golgi és un orgànul format per varis sacs aplanats, que el que fan és anar formant vesícules i a mesura que aquestes vesícules van passant d'un sac a un altre, van modificant les proteïnes i els lípids que han arribat del reticle endoplasmàtic llis i del reticle endoplasmàtic rugós i després els envia cap allà on han d'anar, o bé cap a l'exterior, o bé a fer la lisi d'alguna substància, el que sigui. Tindrem sempre una part cis, aquella que rep, i una part trans, aquella que envia les vesícules. A dintre del Golgi no només s'organitzen i es modifiquen, sinó que també es fan molècules més complexes. Es poden unir glúcids i lípids, glúcids i proteïnes, etc. De l'aparell de Golgi sortiran unes vesícules concretes que estaran encarregades de la degradació de substàncies. Aquestes vesícules concretes reben el nom de lisosomes, de lisi, i la seva funció principal serà degradar proteïnes. I un altre element que també formaria part d'aquest sistema d'endomembranes, perquè també prové de l'aparell de Golgi, seria la vacuola. La vacuola és una vesícula molt grossa que conté a l'interior aigua i sobretot la tenen els vegetals. Els eucariotes animals també tenim vacuoles, però molt més petites. Les vacuoles en les plantes són molt importants, són molt grosses, fixeu-vos que inclús desplacen el nucli de la cèl·lula, ja que emmagatzemen aigua i altres substàncies i també donen rigidesa a la cèl·lula vegetal. Dintre dels orgànuls energètics veurem els peroxisomes que ens permeten diferents funcions. La principal seria l'oxidació de substàncies, la síntesi de lípids i l'oxidació dels àcids grassos,
Però sobretot tenim els més importants, que són els mitocondris i els cloroplasts. Els mitocondris són un orgànol que té una doble membrana, té una membrana externa i una membrana interna. Entre aquesta membrana externa i membrana interna tindrem l'espai intermembrana. Aquesta membrana interna fa unes formes que es diuen crestes i a dintre de tot, en el que seria el citoplasma, que no l'anomenem citoplasma, sinó que l'anomenem matriu mitocondrial del mitocondri, i tenim també enzims, ADN, RNA i ribosomes, com si fos un mini organisme amb totes les seves parts necessàries i bàsiques per viure per ell sol. Té una membrana, té els seus propis enzims, el seu propi ADN, els seus propis ribosomes, les seves proteïnes, d'acord? El mitocondri és superimportant i hem de recordar-ho ja, perquè el mitocondri s'encarrega de la respiració cel·lular. Però a més, de dintre del mitocondri, a la matriu mitocondrial, es donaran els processos del cicle de Krebs i la beta-oxidació, processos que estudiarem més endavant. I l'altre orgànol important, també energètic, que només es troba en cèl·lules vegetals, és el cloroplast. En el cloroplast és on es dona la fotosíntesi i és de color verd perquè conté molta clorofil·la. Té com el mitocondri dues membranes i dintre, a part d'aquest espai intermembrana, dintre hi tenim també el seu espai intern que es coneix amb el nom d'estroma. Dintre de l'estroma hi trobarem aquests sacs apiladets que es diuen tilacoides. Doncs és en aquests tilacoides on es fa la fotosíntesi. I hem dit que dintre del cloroplast es fa la fotosíntesi i un altre procés que es diu cicle de Calvin, molt unit a la fotosíntesi. Finalment tenim també el nucli. El nucli té tres parts diferenciades, molt diferenciades. La primera seria la membrana nuclear, l'embolcall nuclear, que és això que veieu en blau. L'embolcall nuclear continua la seva estructura cap al reticle endoplasmàtic rugós i a més de ser una doble capa, a part de tenir una doble capa, igual que veiem en mitocondris i cloroplasts, aquí la veieu, té uns poros que permeten l'intercanvi de substàncies entre l'interior i l'exterior d'aquest nucli. Dintre del nucli cel·lular trobarem la informació genètica. Una informació genètica que està en forma de cromatina. Aquest ADN està en forma de cromatina, que és un ADN que no està del tot compactat, d'acord? Dintre d'aquesta cromatina trobarem una part molt més condensada, que és el nucleol, que si veiem dibuixos o veiem imatges, el nucleol és aquesta part més fosca que veiem dintre del nucli. És on tenim la gran part de l'ADN, trobarem ARNs i proteïnes, és on es dona la transcripció, és on es dona la síntesi de ribosomes, i és aquesta part més fosca, com us deia abans. Aquesta cromatina, quan es condensa moltíssim, quan el DNA està molt concentrat, sobretot quan haurà de fer la divisió cel·lular, que el veurem en el proper tema, el que fa és condensar-se en forma de cromosomes. Aquests cromosomes poden tenir diferents formes i diferents noms, depèn de l'estructura que prenguin. Si tenen el centròmer, que és la part central del cromosoma, si el tenen al mig s'anomenaran metacèntrics, si el tenen una miqueta desplaçat del centre submetracèntrics, si el tenen tirant a la punta del cromosoma, però quan encara en tenim aquí dues potetes ens diran acrocèntrics, i quan estan just a la vora, al final de tot del cromosoma, es diran telocèntrics. Recordar que tots tenim una dotació cromosòmica i que cada espècie té la seva pròpia. Nosaltres, per exemple, tenim 23 parells de cromosomes, però altres espècies tenen altre número de parells. Dintre d'aquests cromosomes, que sempre van per parelles, ho veurem al tema de genètica, hi haurà uns cromosomes que seran els autosòmics, que són de l'1 al 22, i un 23 parell de cromosomes, que són els heterocromosomes, que seran els cromosomes sexuals. Recordeu que els cromosomes sempre van en parelles, perquè un sempre l'ha portat la mare i l'altre l'ha portat el pare. Això és tot. Us deixo un vídeo, si cliqueu aquí el podreu veure, sobre la cèl·lula. L'interior de la cèl·lula és un vídeo que ens permet veure com funciona la cèl·lula per dintre, li dona moviment i podem veure molt més clarament totes aquestes estructures que hem estudiat. Moltes gràcies i fins la propera.